Començarem per la primera, que és l'autocuidado. És evident que en brots greus es necessita un cuidador especialitzat, però en malalts amb malaltia lleu, i sobretot amb colitis ulcerosa, els malalts poden estar instruïts per augmentar o pujar o baixar les dosis de mesalazina, d'utilitzar o no mesalazina rectal, i amb això molts d'aquests malalts poden controlar brots lleus sense tenir que venir. A més, hi ha un component cada vegada més important, sobretot en malaltia de Crohn, de dietes específiques, que jo crec que això també augmentarà la capacitat del pacient de controlar la seva malaltia. La segona part és la introducció de l'opinió del pacient. Com percep el pacient que està, quin és el seu estat de salut, si està actiu o no està actiu, quins símptomes té, quants té els símptomes, com afecten aquests símptomes a la seva vida diària, quina percepció tinc de l'atenció que rebo, si crec que és adequada, en diversos aspectes, no? Si l'equip que em rep em veu és competent, si puc anar-hi quan toca, si tinc tota una sèrie de coses que jo considero que són necessaris per tenir ben controlada la seva malaltia i per cada condició adequada.